començaríem per intentar explicar quin era l'entorn familiar, quan vostè era petit, com li arriba, quin és el primer contacte, no? Quines sí. són les primeres experiències amb la cultura popular tradicional. Bueno, el primer contacte ho podríem dir que nosaltres vivíem a 150 metres d'on feien tots els anys el Festival de Sant Antoni, la Festa dels Pagesos. I la nostra vivenda, com he dit abans, estava a 150 metres. Llavors a les 5 de la tarda jo devia tindre 8 o 9 anys, apretava a córrer els companys i me n'anàvem allà baix i mos posàvem baix de l'entarimat del tablado que estava confeccionat de barriques d'oli i damunt tablons de paleta, d'embastides. Mm-hmm. I nosaltres baix, perquè clar, els que ballaven ho feien en terra, al carrer. I els que cantaven, l'orquestra o la rondalla, com diem, ho feien dalt de l'escenari. Clar, jo recordo, això ho tinc gravat, però per sempre, és que veia els balladors només la meitat d'aquí per avall, a l'estar baix de l'escenari, del tablado. I els veia ballar, el moviment, les variants o mudances, perquè la coreografia que diem d'anar cap avant, cap atràs, llavors hi havia mudances, és el nom que es posava. I aquestes mudances es feien els balladors inventats davant de l'espill a casa. Aquí a Tortosa i la comarca no es ballava al carrer en Ruedo, com a Paüls, com a Benifallet. Allí eren cinc parelles, sempre, jo durant tots els anys que vaig anar, i després contínuament, ballaven al seu aire, cada un el que volia, la mudança que volia. I sí que recordo que quan el versador de dalt cantava, les parelles baixaven els braços, tant homes com dones. Claro, això ho vaig saber a través dels anys. Jo dic, bueno, què fan estos? I veia que el ballador, a la burlarilleta de la balladora, espaitet, li dia. I és bo que li dia la mudança que havien de fer. Cap avant, cap atràs, volta, els quatre compassos, els vuit. I després també vaig entendre per què baixaven els braços i perquè en aquesta comarca no es ballava com l'Aragó, tant homes com dones, en els braços dalt. I era perquè dalt de mi tenia cinc cantadors, cinc versadors, i estaven mitja hora allí cantant i tocant. Clar, els balladors baix el que no podien fer és estar mitja hora amb els braços en l'aire, i baixaven, i només feien un moviment i descansaven. I quan arrencava la música, llavors aixecaven els braços i feien les mudances. Allí va començar durant 3 o 4 anys el que jo vaig veure. Perquè de quin any estem parlant? De quin any estem parlant? Vostè quina edat té, senyor Ramon? Jo en faré 79 d'aquí 2 mesos. D'aquí 2 mesos. I estem parlant ara d'això que ens explicava? Pues estem any? Parlant pues, bueno, de fa 70 anys. 70 anys. Sí. Uns 70 anys, però van ballar contínuament, sempre igual, tots els anys, tots els anys. Allí a Tortosa feien cada any, a Festes de la Cinta, el festival del folclore, del cant, del ball, i venien de tota la comarca, de la Ribera, de l'Ebre, de la Cava, de Sant Carlos, d'Amposta, de Benifallet, de tot arreu venien balladors, perquè no es ballava abans, tothom al carrer. Era una minoria el que ballaven, però molts anys, abans d'jo i després quan jo me vaig anar dedicant. Ballaven només parelles soles i feien concursos. Llavors, que per cert vam anar a gravar un senyor aquí baix a la Ribera, perquè clar, després d'uns anys quan jo vaig intentar ja... Però vostè, anem avançant de mica en mica sí. a l'etapa. O sigui, això, vostè era petit, tenia 9 sí. anys i, sí. i veia això. Llavors, sí. perquè a la seva família hi havia algú que es dediqués sí. a la cultura popular. Després, quan vaig tindre 15 anys, allà al mateix carrer hi havia una senyora que, de les que ballaven, que jo havia ballat, era molt amiga de ma mare, perquè nosaltres teníem carnisseria allí a 150 metres. I sempre li dia, Carme, digues a ton fill que vingui a ballar.
Ja, no em mareges, perquè llavors pues, ho desconeixia una mica, llevat allò que he explicat abans, tornava a la càrrega ella. Bé, home, que vinc a ballar, no em mareges, i al final va aconseguir que anés a ballar, perquè aquesta senyora la van cridar de secció femenina, perquè llavors el que teníem més era secció femenina. Ja, era els anys, això era els anys 40, per dir-ho així. Bueno, els anys 45, 45. I ella pues, feia un temps que ensenyava a ballar, i tenien 4 o 5 parelles, i al final va aconseguir que anés. I vaig anar allí, vaig arribar, buah, allò de jovenet, pinxo, una mica en xulet, que encara que tens dins, pues, pues això és fàcil. Què vol dir és fàcil? Això és fàcil. I sí, me vaig agarregar i en 5 minuts feia el que feien ells. Oh, no te'n vaigues, no te'n vaigues. I al final me vaig quedar. I vam anar a algun concurs de secció femenina. O sigui, vostè fins als 15 anys no sabia ballar, no havia ballat mai, no. Però havia vist ballar. No, llevat dels 8, 9, 10 anys que anava allí baix a Sant Antoni, a mi no m'havia ensenyat mai ningú a ballar. I aquesta senyora m'hi va ensenyar a entrar dins del folclore, a entrar dins de les danses, com la primera classe, per dir-ho d'alguna manera. I vaig estar ballant allí, efectivament, en 5 parelletes, vam anar pues, a Madrid... Com se dia? Com se dia? Perdó? Com se dia? Carmen Ladalso, li diuen. Ladalso de apodo, perquè aquí hi havia molts apodos. Entre ells, Camisè, que és este que vam anar a gravar, que ja és mort, i jo li vaig veure una cosa diferent, i és que voltava al revés. Nosaltres sempre voltàvem, per exemple, cap a la dreta. I jo dic, pues jo també li veig alguna cosa. I és que tirava la cama per detrás i voltava al revés. I allí vaig estar 2 o 3 anys, però com totes les coses, i potser els joves, no comulgava molt en el sistema que gastaven llavors aquestes persones. I al cap de 3 o 4 anys me'n vaig anar, o 3 anys potser. I per cert, mos vam deixar una actuació a Madrid i me la vaig deixar. Vaig dir no, vos quedeu 5 parelles, podeu anar igual. I resulta que els 5 balladors, pues, bueno, això que es diu potser una mica líder o carrastres, o si no ballava jo no ballaven ells. Bueno, dic, home, no em molestéssiu a mi d'aquesta manera, balleu, total que em va tocar ballar, però dic, després m'ho deixaré, i m'ho vaig deixar, però em vaig dedicar al deport. I vaig estar uns anys fent deport i el ball, em vaig anar. Perquè en aquesta època, com es ballava, o sigui, les festes, aquí, tant a Tortosa com a l'Ebre, una vegada l'any... Qui ballava? Com... No, estos senyors grans. Només ballaven a Tortosa, estos senyors grans, una vegada l'any. Una vegada l'any, per Sant Antoni? Sí, per Sant Antoni. I llavors tenien esta gent, pues ara tindrien 100 anys o 105 anys o por ahí, i només ballaven una vegada l'any. I no ballava el poble, diguéssim? No. A Tortosa. I a la resta? I a Amposta, Sant Carlos, la Cava, tot això, per a ballar en Redona, a la plaça, ja te n'havies d'anar a Paúls. Ja t'hi venys. I a Benifallet. Paúls i Benifallet, ja ho he dit abans. Paúls i Benifallet, però també algun any fallaven. En Redona què vol Després dir? Va tornar. Que ballava tothom. Sí. Ballaven sempre la mateixa mudança i anàvem pegant les voltes a la plaça. Però que ballava un grup de secció femenina o tothom, la gent? De grup no n'hi havia cap no havia. Més que el nostre. Eren parelles. De grup no n'hi havia cap més però que el nostre. Però sempre ballaven la mateixa mudança. Sempre ballaven la mateixa mudança voltant a la plaça. Ja. La un millor, l'altra més malament, però no. Jo, quan m'ho vaig deixar, al cap d'un any, un menys, va desaparèixer el grup de secció femenina. Va desaparèixer Tortosa totalment. Me'n vaig practicar el deport, me'n vaig anar al servei militar, i quan vaig vindre al servei militar, pues bueno, un client carnisser, un dia a un bar, me diu, Ramon, per què no vens a Jesús a ensenyar a ballar? Mareges. Home, per què no vens a Jesús? Bueno, i clar, era un client, tampoc no li podia estar a cert punt que no. I dic, doncs va, ja vindré. I 3 mesos abans de les festes de Jesús anàvem i a totes les sacristanes
els ensenyava a ballar, les dues o tres danses més típiques d'aquí. I a les festes de Jesús ballaven. Hi havia set pous, o hi ha set pous, i anaven, la costum era ballar a cada pou els dos o tres balls. Però això, anys atràs. I m'ho van dir, dius, que aquí la costum era aquesta. Doncs pues anirem a ballar. Anys atràs, què vol dir? D'abans de la guerra, ballaven, de sempre? No, el que vull dir és que les persones grans me van dir que antigament se ballava a les places dos o tres balls. I anaven d'una plaça del pou a l'altra. Placetes petites, que havia un pou al mig, i allí ballaven, al costat del pou. Dic, pues tranquils, que ho farem nosaltres. I sí, sí, m'ho anàvem com aquells quins paquetets d'un pou a l'altre, un pou a l'altre. I ja està. El primer any vaig ensenyar. Claro, a l'ensenyar jo allí a Jesús, ja vaig intentar anar pessigant més, a dependre. A medida que ensenyava, anava depenent. Però claro, jo, músic no he sigut mai. Que va ser una equivocació. Després la vaig anar veient, però bueno, és així. I em va costar més aprendre les mudances de tots els balladors antics. Perquè vaig anar a Roquetes, tant després del primer any de Jesús, ja devia tindre llavors 26 anys. 26 anys, sí, després de deixar-me el futbol. Llavors vaig anar estos dos o tres anys. I a Roquetes hi havia un ballador, li diuen Camiseques, i un dia vaig anar i vaig a ballar. Hi havia un altre ballador que li diuen Oborrero, també el vaig a fer ballar. Este de Camarles, que li diuen... Maso de Penes. Maso de Pena, que de Podo. Penes. I també el vaig a ballar, el vam baixar roba i el vam fer ballar en la Noreta de Jesús i Maria. Perquè aquests balladors ja no ballaven en aquesta època? Ja no ballaven? No, ja eren grans. Ja eren grans. Ja eren grans. Este és el que em va dir que va pujar uns anys aquí a Tortosa i va guanyar un concurs de ball. Que també feien concurs de cant. Claro, el concurs de cant el que feien era, el jurat els entregava un paperet quan arribaven, perquè així no es podien preparar les cançons. Avui hem de parlar de l'oli. I avui hem de parlar de l'Ajuntament. I donaven el paper i, clar, toc, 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 toc. Posaven l'ordenador en marxa i llavors cantaven un, dos, tres, cinc versadors. Clar, el que deia abans, els balladors de baix, doncs, pum, havien de baixar els braços i només feien un moviment senzill. Ja, perquè això sempre va... Ara estem parlant de jotes? Estem parlant de la jota? De jotes? Sí, sí. Com vol dir, perdó? O sigui, el ball, tots aquests balls i sí. Aquests versadors, estem parlant de jotes, de jotes, sí. Com diuen vostès. Aquí només se ballava el cap de ball, que era una dansa que era l'inici de totes les festes, la jota, després hi ha un ball molt paregut als esbars que ballaven, un minué, el punxonet, molt senzillet, però tenia molt de valor folclòric, quan anàvem als concursos, tenia un gran valor. I després el bolero. Clar, llavors ja va ser quan jo, que no es ballava en grups, no ballaven la joventut ni ningú en rondalla, vaig anar a buscar a estos senyors per a poder ballar en rondalla. I al cap de 4 o 5 anys que ballàvem, vaig dir al canalero, dic, avui ballarem amb vostè. Ai, fillet, me feia. Què dius ara? Fillet. Perquè ell la seva paraula era fillet, fillet, i van ballar ell. Per primera vegada penso que va ser, no sé si el Dové o el Dové, penso que va ser. Perquè això sempre va, això vostè ho sap molt, però nosaltres no ho sabem, sempre va vinculat la dansa amb un versador, amb un versador. Sí, o sigui, sempre hi ha d'haver el versador, o la rondalla, el versador. No, la rondalla no és versadors, però aquí ballàvem en gaita i tambor. Falsaina i tambor. Aquí on? A Tortosa? A Tortosa, sí. Era potser, no diria l'únic, perquè a Santa Bàrbara hi havia els flarets que tocaven també, i a Santa Bàrbara també ballaven en gaita i tambor. Però, clar, no n'hi havia. Quan jo m'ho vaig dir, va desaparèixer totalment en aquesta comarca. Hasta que vaig veure un grup que van fer un festival a Espanya, i vaig veure que va guanyar un grup de la Corunya. Jo me'l vaig quedar mirant i dic, pues si nosaltres ho podem fer també millor que ells.
I va ser quan l'any 67 vam pensar en uns amics, ens trobàvem allò a fer la tertúlia a una impremta, i dic, escolta, per què no muntem un grup, veiem si fem... I, pues sí, pues anem a l'Ajuntament, anem a l'alcalde. Però no vam anar a l'alcalde, se'n va enterar una persona que tenia una entitat, es deia Cantaires de l'Ebre, i va vindre a casa. Ramon, que m'han dit que vols fer amb el... Sí. Pues home, puja allà dalt. Bueno, pues a mi m'és igual secció femenina que Cantaires de l'Ebre, que qui sigui. Jo el que... Lo important per a mi era poder ensenyar el que jo sabia i ja dependre també. I vam anar allà dalt, vam estar 2 anys. I al cap de 2 anys d'allí vam marxar, perquè circumstàncies, maneres de pensar, que és tot de respectar. I va ser com vaig anar a l'alcalde, i l'alcalde Felipe Tallada, que per a mi és la persona que potser no va influir més, però no vaig tindre més de cara, per dir-ho d'alguna manera, que li agradava molt Tortosa i el folclore i tot. I li vaig dir, dic, pues, el que vulgui, Ramon. I mos va deixar el que abans hi havia el Departament de Cultura. Que ara és... La casa de la cultura. Abans la casa de la cultura, que ara és Departament de Cultura de la Generalitat. I allà els baixos vam anar ensenyant. I no anàvem a cap lloc. Durant 3 mesos, i un dia el trobo, me'n recordaré sempre, diu, Ramon, ni deus les espardenyes. I per què? Diu, perquè teniu una actuació a Saragossa. Ui, a Saragossa. Claro, em va caure sal damunt. I pues, si allà som els pioneros, tranquil. És el primer concurs de Jotes de l'Ebre. És per on passava el riu, Burgos, Àlava, Logroño, i més, no sé, Saragossa, sí. Tot el que el riu, les poblacions que passava. I sí, sí, vam anar, vam ensenyar, i vam anar i vam fer el concurs. I ens van donar el primer premi, que està per aquí. És una copa i 25.000 pessetes. 25.000 pessetes. Claro, això aquí a Tortosa pues, va caure com una bomba, perquè no s'ho podíem pensar mai. I aquest home, este Felipe Tallada, que com he dit abans és de les persones que recordo més, viu encara, cada vegada que li havíem fet un homenatge, perquè va estar 20 anys, me penso, o por ahí, d'alcalde, cada vegada que anàvem al parador i li feien algun homenatge, com he dit abans, pues s'aixecava i diu, jo recordo 5 coses o 6 en tota ma vida d'alcalde Tortosa. I diu, esta, diu, i una és guanyar el primer premi a Saragossa. Jo estava mirant-la i ell m'ha mirat, sí, Ramon, sí, feia ell, saps? Claro, això, per a mi ja era el sou. Tot el que havia fet, ja com aquell que diu, quan reps aquestes coses, no cal homenatges. Agraïments així pues, ja pesen molt. I va ser quan vam continuar, i després va entrar allí la Generalitat, i no per al·legar ni per res, però n'estic molt més que agraït, tant jo com tota la família, perquè hi havia unes persones allí, l'Antònia, la Pili Exensi, totes aquestes, que mos portaven i mos portaven aquí damunt. I a Barcelona també. A Barcelona podíem dir que érem la nineta. No sé qui hi havia llavors, perquè estic parlant de l'any 70, 70 i pico, 80. Sí, no recordo. Quan l'època del primer... Després ja tornarem enrere. A l'època del... Quan hi va haver el primer congrés de cultura popular, sí, que va ser el 81, 82, sí. I durien intervenir. O sigui, vostès sí, hi van intervenir, van participar en això. Vam rebre... N'estem més que contents, jo personalment. No, expliqui'ns com va anar. Això per a mi no va ser mai un treball, va ser un hobby, com aquell caçador que compra munició, doncs a mi això m'ha costat més diners que res. Perquè sí que ho puc dir,
en la cara ben alta, que mai en la vida he cobrat un cèntim per aquests 40 anys de dedicació en això. Mai. Al contrari, disgustos i diners. I els disgustos quasi que pagaven sempre la família. Perquè, clar, no podia cridar a un noi, un xiquet que venia pobre fent esforç i tal. Yeah. Llavors ho pagava la dona, ho pagaven ells, a vegades un germà. O sigui, sempre m'agarrava, perquè, clar, jo desitjava que sortigués bé. I la prova és que després les actuacions, xapó. Per això estem parlant ara del grup que va muntar aquí a Tortosa. Sí, sí. Sí, que com es deia el grup? El grup Tortosí de Danses Folklòriques. Que és... Sí. És que, claro, és el disc aquest. Sí, després d'anar... No, és el disc este, el disc. Eh? El disc. Okay. Després d'anar molts anys en esta entitat, en l'altra entitat, pues mos vam revelar i vam dir, anem a formar un grup. I vam anar a Tarragona i vam formar un grup. Claro, llavors en castellà. I després, al cap d'uns anys, vam tornar a demanar que mos fes els estatuts i tots en català. No és així. La Pili va anar i va fer... Sí, i llavors va ser com vam continuar, però va arribar un moment que desenganys molts, èxits molts, reconeixements, no a mi, perquè és que els balladors, jo sempre els deia, més que sigui els balladors, un reconeixement perquè vegin, tinguin ànimos, perquè teníem un problema que no hi havia balladors, no aquí. Suposo que a tot arreu. De xics, sobretot, els costa dedicar-se al ball així. I jo demanava que, més que siguin ells, invitàvem alguna autoritat i encara de vindre ara. Hi havia algú de la teua família que estigués relacionat en això? Bueno, és curiós. Jo no ho sabia. Jo vaig anar a preguntar per l'escorxador a un home gran de Vítem i estava la seva senyora, així, perquè era sorda, escoltant. Jo li preguntava a aquell senyor temes, coses, vivències, com se va crear l'escorxador i tot això. I de colp i porrasso me surt, no sé com va sortir el tema, del ball. I aquella senyora me diu, oi, fillet, diu, ta iaia, diu, si ballava bé. Jo em vaig quedar, perquè això ma mare no m'ho va dir mai. Claro, i em vaig quedar, què diu? Torna-m'ho a dir. Diu, sí, a Sant Antoni, allà on anava jo en 9 anys, abans de jo nàixer. Ma iaia, se veu que ballava? I li diuen la guapa. I esta senyora no ho va dir. Perquè llavors teníem fans. El que parlàvem abans, no es ballava en ruedo. Ballaven individualment i no ballaven igual. Cada un ballava al seu aire. I cada ballador improvisava. Cada ballador improvisava. I feien, que baixa la guapa. Claro, vivíem a 150 metres. Ara baixa la guapa. La que ballava. Això m'ho va explicar esta senyora. Jo vaig al·lucinar perquè no ho sabia i el raro és que ma mare no m'ho digués. Claro, llavors vaig anar entenent que ella devia tindre, quan ballava, doncs, 16 o 17 anys, clar, i ma mare no hi ha nascut tampoc. I va ser un lapsus per part d'ella perquè tampoc a mi no li va donar importància i no ho va explicar. Però aquesta dona, com era més gran, clar, m'ho va dir, jo em vaig quedar parat. I ballava, era de les balladores bones. L'única ascendència que tinc, però bueno, no sé si guarda relació o què. Bé, però... els gens sempre es transmeten. Sí. Bé, bé. I després, pues, vam ser quan vam fer el concurs de Saragossa, vam anar a Madrid a un concurs nacional, però llavors érem grup tortosí de danses folklòriques, secció femenina. Ah, posàvem la SF, ja està, ja anàvem al concurs. Perquè clar, no hi havia res, no en tenia llavors de grup secció femenina, només estàvem nosaltres. En totes les Terres de l'Ebre només hi havia, no hi havia res. No hi havia I a part, però a part del grup, d'aquest grup seu... No hi havia cap grup. Però hi havia gent que ballava? Com? Hi havia gent que ballava?
en les festes, a les festes. Només ballaven a festes. Només a festes, eh? I últimament ni a festes tampoc. Últimament només cantaven. Últimament anys 40. Sí, ens... Estem en l'any 40, d'acord? Anys 40. Anys 40 ballaven. Després direm anys 50, però ara estem en l'any 40. Anys 50... Explica què passava l'any 40. Anys 50 ballaven. Bé, l'any 40... Sí, no, els anys, no, el 45, 46, que deia... Van acabar de ballar, esta gent... Expliqui'ns el, no, expliqui'ns el que vostè veia en aquella època, sí. Com, van acabar com, de ballar, com estava la jota... Van acabar com... de ballar l'any 60. Ja no es ballava. Només se feia la festa de Sant Antoni, se feia els encants. Els anys 45 ballaven estos 6, 7, 10 balladors en tota la comarca. A l'any 50 continuaven ballant. Van desaparèixer per l'edat. Perquè ja eren grans. Ja eren grans, ja no, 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 no. Esta senyora va ser quan l'any 55 va ensenyar a ballar. Però també era gran ja. Quasi bé no podia aixecar les cames. La Carme d'Also, la que et va ensenyar a ballar. Com va ensenyar. Va ensenyar. Era una, era una de les balladores. Que van desaparèixer. I aquesta senyora pues, la va cridar, li donaven no sé què quan cada mes, no recordo exacte, però és igual, i ja ensenyava allà. Allí vaig entre jo. A vostè i a altra gent? I altres nois. I altres nois. Sis o set nois. Va durar 3 anys. Va desaparèixer aquesta senyora, va desaparèixer el grup de secció femenina, va desaparèixer les danses aquí. I no es ballaven tampoc a Sant Antoni. I a la resta del territori? A la resta del territori també és... no ho puc dir perquè, clar, llavors jo tampoc encara no anava a la recerca. A Paüls. Podria ser que a Paüls, però poquet també. A Paüls i a Tivenys i a Aneu, sempre hem ballat. Tivenys sempre, però ballat, també... Avui no s'ha fet. Però sí que no ha desaparegut la Jota. Lo grupo de Paüls, que és una banda... La meitat del poble tocava la banda, a Paüls. I anàvem per tots aquests pobles i tocava la jota. En banda? En banda. En, sí, sí, en banda. En 7 o 8 xarangues que dien. I tocaven sempre la mateixa cosa. I ella s'ha anat després allà i ha vist, oh, pues és el mateix, és el mateix. I és que sí, ballaven el mateix a tot arreu? Tot arreu. A veure, la mateixa, a vegades les mateixes tonades a diferents pobles i cada poble la pot ballar d'una manera diferent, però esta que és la mateixa, la mateixa tonada. Sí, perquè era la mateixa jota. Xaranga de Paüls que anava per tots els pobles. Yeah. Esta és la nostra jota. I jo feia, però si no és de vostès, esta jota, això és de tothom. I tothom més o menys la ballem pues, segons la manera de sentir o d'escoltar o el que tenies dins ho traies, perquè clar, això era difícil de ballar quan comences. I un ballador costa molt a fer. Ara, el problema que vam tindre és que un ballador, quan feia 2 o 3 anys que ballava, quan començava a ballar bé, s'hi posava a festejar i se n'anava. Això quan ja hi havia el grup format, eh? Sí, quan tenia un grup format l'any 69. Perquè 70. Tu aquí a Tortosa has vist ballar mai la jota al carrer per la gent de Tortosa no. De forma espontània? Mai. Tu no ho has vist mai? Mai. Jo fa 50 anys que estic aquí, tampoc. Mai. Bueno, ara, però no. En tota llans, la teva... Llans de mi tampoc, perquè per una raó molt senzilla. Estos 7-10 balladors que hi havia eren sempre els mateixos. I esta senyora, quan me va dir a mi que baixava la guapa, que era ma revés iaia, no, ma iaia, quan baixava, això volia dir que eren fans d'aquests balladors, no ballava la gent. I, que, i sí, això quants va, anys fa d'això? Això em va donar més realitat el que pensava que no ballaven. No els he vist mai i mai així entendí que ballessin al carrer. Però en canvi a altres llocs del territori sí, eh? Sí, Paüls, Tivenys i... A mi que t'anaves per amunt. D'aquí per avall, res. I a Ulldecona, a Ulldecona també. No s'ha perdut, la ball del Ulldecona, sí, a Ulldecona ballaven també una vegada a l'any, bueno. Com ara fan, la jota.
Llavors, vostè creu que aquí a Tortosa, que la gent, com explica, no ballava, era patrimoni exclusiu d'aquests pocs balladors? Sí. Però per què? Perquè els altres no en sabien? Perquè no volien? No. S'havia perdut. Era un caràcter aquí a Tortosa que sempre ho he dit molt, una mica apàtic. Si no, hi havia com una barrera, que aquests són els que ballen i nosaltres no. Sí, i nosaltres mirem. Curiós. I la gent així, hi havia 500 persones, que els de detrás no ho veien, i es posaven a xerrar, però anaven a Sant Antoni, a la festa de Sant Antoni de Pagesos. I nosaltres després, l'any 69 o per ahí, fèiem a Festes de la Cinta el festival folclòric, que hi ha un munt de... per aquí en un munt de vim, i baixaven de l'Aragó grups folclòrics, encantadors i balladors que, bueno, els que te caia la bava. I nosaltres ara allí ballant en ells també al mateix festival. Igual hi havia 1.000 persones allí. Però després, una vegada nosaltres vam desaparèixer perquè vam tindre doncs, 4 o 5 lapsos d'estos que es diu, que vam desaparèixer i va desaparèixer la gota. Hasta que no tornàvem a arrencar nosaltres, no tornava a sortir aquí. El grup quin any el fan, més o menys? Perdó? El grup quin any el fan? 71. Quan el van fer? 71. Sí. El grup Tortosí? L'any 70. 70, sí. L'any 70, cansats d'anar cantaires de l'Ebre, secció femenina... No. Anàvem... 70? És igual, és un any que l'altre. Principis dels 70, sí? L'any 70, però el 71 vam guanyar el primer premi. Sí, no, però això és de després. 70-71. Sí, 70-71, sí. 70. L'any 70. 71 van guanyar el primer premi. Però sí. El 71 ja existia. Sí, el 70. Jo la segona 70. Fase, 70. Com a ballador primer, 70. Va ser quan vam anar a l'Institut Francès, a Barcelona, vam fer la Setmana Tortosina, que són aquestes fotografies. Això és l'Institut Francès. Això és de l'any 56. Sí. És quan tu eres aprenent de la d'Also, no? Sí, me va ensenyar a ballar ella. Això va ser a l'Institut Francès. I van fer una boda tortosina. Una boda tortosina? I la seva capa i tot. El vestuari. Sí. Després vam estar, doncs va desaparèixer, fins a l'any 67. Del 50... Perquè quin any era això, doncs? Això era l'any 50... Això és l'any 56. Sí. Això és abans del grup Tortosí de dansa. Sí, sí. Això és quan he d'explicar... Això quan ballava jo. I ballaven sempre escenari, o sigui, ballaven quan els contractaven, diguéssim. Però per festes, quan era... per la Cinta o per Sant Antoni per... també ballaven? O sigui, hi havia jot al carrer, hi havia dansa al carrer? No, al carrer no. Dalt d'un escenari, els compradors, els balladors en terra. I feien tots els anys, només ballaven una vegada l'any. Ballaven una vegada l'any. Després, durant l'any, els cantadors o versadors i la rondalla anaven per aquests pobles, però no ballava ningú. Arribaven a un poble i dien a una que festejava i el nòvio li feia, fes-li una cançó a la meva nòvia. I com li diuen? Doncs li diuen Pepita. Doncs ell, li cantava una cançó a Pepita, que el teu nòvio te vol conèixer més, es vol casar amb tu i que m'unica avall. I la Pepita sortia al balcó i molt bé, i li estirava alguna cosa. D'allí se n'anaven a un altre balcó. I allí, doncs, tornaven a cantar. Jo... Aquí, li diuen Josefina. I se va allà. Vol fer tornar a mi? Pam, li feia la cançó. En no res, en un minut. Quan, com a quantes rondalles hi havia que feien això? Sí, les rondalles cantadors. Quantes? Quantes n'hi havia? De rondalles? Bueno, aquí a Tortosa una. I a Sant Carlos també. A Sant Carlos, el primer cantador que vam conèixer va ser Perot. I després aquí vaig a Sant Jaume, Francisco Balaguer, per cert, vivia en Balaguer, era un poeta terrible, i aquí a Tortosa el Canalero, en Post el Teixidor, o sigui, hi havia poca gent que es dedicava a això.
I estos van estar molts anys, molts, sent sempre ells. No hi havia ningú que es dediqués més. Però no era sempre, no anava sempre acompanyat de dansa, això, eh? No, absolutament. La dansa era una cosa a part. Eren només aquestes 5 o 6 parelles aquí. A Tortosa. I ballaven una vegada l'any. I els altres pobles, en alguns pobles... I els pobles anava la rondalla o la xaranga de paurs i allí tocaven pues, una dansa, una jota, i a vegades algun poble com ara Benifallet, algun compositor va fer una jota i us ho donava, i la tocaven. I sí, i ballaven, pegaven la volta, sempre ballant el mateix moviment i pegaven la volta. Això jo ho he vist a Tivenys, a Benifallet i a Paús. A Xerta ja no ho he vist. També dient que sí ho feien, però potser saltaven anys i no feien res. Mentre no hi hagués algú que digués aquí estic, jo es plantejo un caràcter molt... Perquè clar, això es transmetia... No hi havia un mestre. No, exacte. No? Es transmetia de pares a fills... Sí, o sempre de... tenia que haver un líder que arrastrés a la gent. Perquè llavors pues, les autoritats... Però els pobles, estos que es ballava en rotllana, que es fan dansades, allí sí que aprenien la gent de forma bueno, ho natural, mirava, ho miraven mirava, i ho aprenien mirava, i ballaven. Com sempre era el mateix moviment, pues a vegades s'engrescaven i mirant, pues ballaven. Els pobles, però aquí que no es ballava al carrer no i que es ficava damunt d'un escenari, llavors havia d'haver algú que, no, com ara exacte. Ell, que feia de mestre. Claro. Jo em rebel·lava perquè veia grups de Logroño, grups de Saragossa, i tots que com ballaven, i dic, pues és que nosaltres tenim folclore, i té un valor folclòric això, té un valor cultural que és molt important i val la pena, i llavors pues, jo em rebel·lava, i va ser quan vaig intentar pues, ensenyar i començar, i al mateix moment, en temps que ensenyava, pues, també deprenia. I com a deprenies? Jo deprenia fent ballar els balladors, com tinc aquí en fotografia. Vostè anava a veure els balladors anava grans. Anava a veure els balladors i... Parles. En Esther van fer vestir. Això és molt interessant. En Esther van fer vestir com... a Camarles, li van baixar un traje de pagès i li van fer vestir. I vam anar a buscar la Noreta de Jesús i Maria. Perquè sempre s'havia de ballar vestit? De... No, és una equivocació. Això ens equivoquem moltes vegades i hi ha molta gent que s'equivoca. Perquè jo com veig a vegades ara que ballen per les places i tot això en vestits, doncs home, balleu tal com anem. I el vestuari este, dignificar-lo una miqueta. Guardeu-lo per a, com un tresor. Per a una ocasió, no? Però no... I per a major desgràcia és que anàvem, s'assentàvem en terra, de qualsevol manera, i claro, la imatge que donava aquell vestuari, jo inclús últimament ho veia i no m'agradava, però clar, respectava cada gent que fa el que vulgui. Expliqui'ns, parli'ns de totes aquestes visites que feia vostè als vells balladors, als balladors grans, que és, com anava sí, això? Com... No, jo a mesura que anava ensenyant, aquí a Jesús l'any 67, 66, por ahí, a mesura que anava ensenyant, claro, jo anava aprenent, com he dit abans, i un dia vaig anar... Perquè ells ja no ballaven, aquesta gent, eh? Aquests no ballaven, però sabien... Perquè, no ballaven perquè tenien 70 i pico d'anys, com jo. I, clar, què pots ensenyar a aquesta edat? Si físicament te trobes bé, bueno, però si només te falla una vàlvula ja no pots ensenyar. I estos pues, me van demostrar els moviments, que a vegades només manejant-se ja és suficient. Perquè este moviment així, pues costa potser pues 15 anys fer-lo. I veus un quan comença que... Però quan veus un home que només marca, que no salta, que meneja els braços, i que, pues clar, això... I en qui vas parlar? Costa molts anys això. A qui vas anar a parlar? A qui vas anar a conèixer? Vaig conèixer Camiseques de Roquetes, que viu a veure el canal. Vivia en Camiseques perquè era molt primer. I Colom, que vivia també a Roquetes. Després hi havia una senyora que li deien la Garcia, que
senyora gran, aquesta és de les últimes que va ballar. Aquí a la Raval de Cristo també hi havia uns germans que també ballaven, que són morts, i a Camarles, este Masó de Penes, que este és el que em va llamar l'atenció, que ballava diferent. Claro, jo vaig agarrar de tots algo. I agarrant algo de tots, pues me va sortir un estil de ballar, una manera de ballar. I esta manera de ballar és la que vaig transmetre a tot, a mon germà, en primer lloc, que va ser una època, i després en ells. Esta gent te van ensenyar passos? Los balladors estos te van ensenyar sí, moviments, passos? Sí, teníem... Perquè cada mudança que es dia, cada moviment, en els 16 compassos de música, pues ballaven o cap atràs, o mitja volta, o cap avall, i hi havia noms que es deia el passeillo, seria mitja volta, seria el cruze, i clar, fèiem aquestes... Ara fem el cruze, doncs va, fem el cruze. Ara fem una mitja volta, doncs fem una mitja volta. Però clar, llavors ballàvem els 6 parelles iguales. Cosa que no era així, però bueno, no sé per què, potser perquè esta senyora ja m'ho va ensenyar així, i per a muntar dalt d'un escenari, un grup, doncs clar, el que no pot ser és que comenci a ballar un per aquí, l'altre per allà, l'altre per allà. Llavors van ballar tots la mateixa mudança. O sigui, que es va coreografiar, no? Allò sí, que ballaven, sí, els balladors, néixer, quan tu veus... Potser va néixer la coreografia, llavors, sí. Però la prova és que aquí, a Madrid, al Teatre de la Sarsuela, vam anar 6 parelles, un germà, i va ser... Això és això, no? Exacte. Això és l'any 72. Clar, hi ha un germà. O sigui, això és una mica el que vostè va aprendre de, tot aquest, de tots aquests balladors. Vostè ho va posar sí, no, en una sola... En una urna. Bueno, sí, digue-li urna. Que no hi havia... Després vam va crear una sí, determinada coreografia. Sí. Que... Com una mostra. Però que sortia de tot el que li havien... Hi ha dues maneres de ballar. Una és damunt d'un escenari, sí, que és de respecte, i l'altra és en terra. Al carrer. Sí, sí. Al carrer. La gent que hi participa. O al menjador de casa. Això no o al menjador de casa. Això no, no ho vam poder aconseguir mai. Estar. Ara s'està aconseguint. A Tortosa, vol dir, a Tortosa, o a la resta del territori? Que la gent del carrer balli, participe, participe, que disfrute, que balli. Ara jo no ho vaig aconseguir. Els joves ara ho han aconseguit. I és molt bonic. No és... Però clar, per a portar fora de casa és el que sempre vaig dir jo. No podem portar fora de casa ballar de qualsevol manera. Per a sortir de casa, per a passar la frontera, a Avinyon, vam anar a Àustria, a Viena, vam estar 15 dies a Viena, no podem anar representant o Tortosa o la comarca ballant de qualsevol manera. Hem d'arribar ballant pues bé, el màxim, una pulcritud en el vestuari, que en això la culpa la té la mestressa, perquè ha planxat de planxa, des de faldes, i això no hi podrà pagar mai ningú. Bueno, però també es va fer una recuperació de vestuari, com, sí, de com, pentinats fer, i tot quan, això. Com va anar això? Quan la Generalitat l'any 70... L'any 80 em penso que va ser. Ahí van fer una recuperació, i per aquí en fotos, que van fer vestuari. Una exposició. Una exposició al Departament de Cultura de la Generalitat, que van vindre també de Barcelona, i bueno, contents de que veus que algo que fes encara agradava. Perquè, digues, digues. I este vestuari era vestuari antic. Vestuari antic, sí. De gent que es va anar a buscar cases, de gent que es coneixia. Gent que es va casar, vestuari de dones que es van casar fa quasi 100 anys, i llençols, i llits, i fa tot este. Perquè aquest vestuari tradicional, és com s'utilitzava, sí, vostè l'ha vist utilitzar normalment a Tortosa? Sí, molt poquet. A Tortosa o a l'Aire, sí, eh? Molt poquet. Per quin, en quines per ocasions? Aquí, com s'utilitzava? Per l'època que jo tenia 10 o 11 anys, llavors només hi havia, al millor, 10 o 12 persones que portaven el vestuari este, que anaven vestits de pagès que havien anat res. I quan? En algunes ocasions o sempre?
Sí, inclús un me penso que anava en un cavall a la processó. Anava vestit en les mitges blaves, en el xaleco, en la camisa de pit, perquè les camises blanques eren de pit en tabelletes. Anava molt desfent amb un germà que es va casar, per cert, se va casar vestit en el traje típic, li va fer els monges de la policia, els monges que vivíem al costat, i hi havia molta amistat i li van fer la camisa de pit, i es van casar. Però anava desapareixent. Però havia, sí, anava i, desapareixent, sí. L'ús habitual d'aquest vestuari anava desapareixent. I el que més m'ha sabut mal a mi és que tot aquest treball que s'ha fet ha servit, però no ha servit del tot. Ara comença a servir. Perquè aquí fem una festa tots els anys, de festes de la cinta, hi havia un dia que anaven a l'ofrena i tot això. Ara no van a l'ofrena, aquí doncs van només, inclús que ha desaparegut, anuncis d'empreses, coses d'aquestes. Quan s'hauria d'anar com a Barcelona, com a Saragossa, com a València, com a Saragossa, que estimen molt el traje, aquí no. Aquí hem passat tots els anys 150 xiques vestides en el traje típic, i és de traje típic aquesta casa. Imagina't, durant tants anys, ser pobilles en aquest traje típic. I veus a festes de la cinta, no en busca. Tots estan, tots han desaparegut. No surt ningú. No, no se celebra. O sigui, no s'utilitza. No s'utilitza. No, ha perdut prestigi, vol dir. Nosaltres vam bé, quan desapareixíem, vam voler fer un monument als nostres avantpassats, i va ser quan vaig escriure una carta a l'alcalde, que és esta. Aquesta és la carta, i li oferíem un monument al parc. I vam fer vindre els fofós. Els? Els fofós. Els fofós. Ens va costar 600.000 pessetes. I ens van dir que tenia que haver una persona responsable. I em va tocar fer mi d'empresari. Abans d'actuar 200.000. Mirant actuació 200.000 i després d'actuar 200.000. Això que Tortosa. I per què? Per què? Vam... Per sufragar el monument. El monument A? El monument a la Jota, als balladors. Quin any era això? Això, aquí està. 72. 72. Quan? 72. 72. Los 72. Este monument, ahir, esta escultura, va anar amb un germà a posar per a Soriano Montagut, d'Amposta, i va estar 6 o 7 anys a un racó de l'Ajuntament, amagat, allí tirat. I als 7 o 8 anys, no recordo exactament quan va ser, la van trobar i van posar fil a l'agulla, i va ser este monument que hi ha als quatre camins. Que, claro, l'alcalde va estar molt content perquè em va dir: m'has donat la gran idea de què posar als quatre camins quan està Saragossa, València i Tortosa, Catalunya. I van fer el monument. Dic: home, dic, però nosaltres no tenim diners. Diu: tranquil. Vosaltres poseu el pedestal, el monument, i el més ho farem nosaltres. Quan ho vam fer encara m'han d'invitar. Això passa. No, no, això ja passa. I així com estes, moltes. Van fer, quan van fer la inauguració, vol dir. Quan van fer la inauguració, encara m'han d'invitar. Però el monument el van pagar vostès. No, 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 és que, claro, va tardar 7 o 8 anys. Un mes. Això és per demanar-ho. Això és per demanar-ho. Demanar-ho al monument. Exacte. Torna a explicar la història del monument. Torna a explicar la història del monument, va. Com és? Torna a explicar la del monument. Sí. Però bé. Jo l'any 72, pensant en els que em van ensenyar a ballar, sempre em van mereixer un gran respecte, i volia alguna cosa
que recordés en ells. A part de que els van fer un homenatge a aquesta senyora i a tres o quatre balladors més, els van fer un homenatge i els van donar una copeta o alguna, una placa. Però després, quan jo ja acabava, vaig anar a l'alcalde i li vaig dir que volia donar, bueno, volia, perdó, volíem, perquè érem tota una família, volíem donar, fer donació d'un monument al parc als nostres avantpassats que ballaven la jota. I en aquell moment, allà als quatre camins, havien de posar un monument i no sabien què, alegòric, a València, a Saragossa i aquí a Catalunya. I l'alcalde me va dir, que aquí posa l'alcalde en ple, que gràcies de la idea que li havia donat. Val. Diu, faré pujar Soriano Montagut. Va pujar un escultor d'Amposta. Li vaig dir a un germà i a ma cunyada que anessin i van posar. I va vindre un, va dibuixar i val. Llavors, al cap d'un temps, la van pujar i la van exposar al carrer de la Rosa, aquí a Tortosa. Ja no em van invitar llavors. Però d'un any passava l'altre. Jo per mi és que els diners que hi havia per anar a això, a l'Ajuntament se gastaven per una altra cosa. I d'un any passava l'altre, d'un any passava l'altre, i clar, i allí es va quedar la maqueta a un racó de l'Ajuntament. I al cap de, doncs no ho sé, 8 o 10 anys, la van trobar no sé qui, la van agarrar i van actualitzar la cosa. I va ser quan van fer el monument als quatre camins. Però a nosaltres encara ens hem d'invitar. I era l'únic grup que havia aquí a Tortosa. I com està? Doncs moltes. Sí, van fer el monument a la jota i no van invitar els que ballaven la jota? Sí. I una de les coses perquè el grup va desaparèixer, perquè va tindre moltes parades i tornades a arrencar. Paràvem nosaltres, s'acabava la jota aquí. Tornàvem a arrencar, tornava la jota. Tornàvem a parar, desapareixia uns anys. I penso que l'últim any va ser que vam anar al Moll de la Fusta representant a la comarca del Baix Ebre. Això devia ser bastants anys després. Això devia ser quan el... Quan el 92, 94. Quan l'Expo Cultura, potser. Aquí és tot el retall de... Mira. Quan va desaparèixer? El 94. Havíeu fet els 25. Això és com van fer el vídeo. Vam agarrar gent particular. Posa't a la cadira. No, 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 si estic bé. Sembla que ja no plou. Això és la... del Fofós. Me va tocar fer d'empresari. En tota la vida. Sí, vols dir? Sí. Després, mira, ara que no grava, tu saps que fa un d'anys que es parla tradicionaris de roquetes. Sí. I s'han fet xavars. Sí, però sé que es fa. Mai. A Villanova i Jotru. L'han fet una entrevista, li han dit d'anar a parlar. Mai. Mai. Aquí. Mai, a cap puesto. Sí. Però encara es fa, o sigui, es fa encara el tradicionari, o sigui. A tu, que és la primera vegada que et fa una entrevista. No, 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 sí, no. La última vegada que vaig anar a un mitjà d'audiovisual, que em va costar 25.000 pessetes, quan em vaig despedir de Tortosa. Però perquè vas anar tu i damunt vas pagar per a dir que es despedia. Per a dir que em despedia? És fort. Bueno, ell, elegant. 25.000 pessetes on estàs? 25.000 pessetes. Perquè li vas fer una entrevista per a dir que es ho deixava. Per a poder dir a tota la gent que el grup desapareixia.
Bueno, doncs pues, tu jo m'ho fiques encara. Sí, sí. Encara. I un altre? I un altre fora d'això? Pues encara és prou amable. És que, és que al moll de la fusta este dia van fer una hora d'actuació, el grupo. De la comarca. De, sí, de la comarca d'aquí, del Baix Ebre. Bueno, vam representar l'any 94, al moll de la fusta, Consell Comarcal. Vam actuar 20 persones, vam fer una hora d'espectacle a una carpa d'aquelles. Era hora de dinar. I allà a l'altra punta havien fet menús de 1.500 pessetes. Vam anar les 20 persones... 1.500 pessetes un menú, no pot ser? Sí. Sí? 20, 30.000 pessetes m'ha costat, o a 1.000, igual, o a 1.000, a 1.000 pot ser, 20.000 pessetes, i vaig pagar jo. I en cel dilluns pico al Consell Comarcal i em diuen que no hi havia diners. I al cap de 8 dies, no sé si dir-ho, però... Què? I al cap de 8 dies, el parador d'aquí Tortosa agarren 7 xiquets al Consell Comarcal, els posen un cavallet entre mitges cames i per 5 minuts de sortir en aquell cavallet els donen 3.000 pessetes. Allò va ser la bomba. Vaig dir, bueno, jo què faig aquí? Lo tonto. Lo tonto. I jo faré un llibre 50 anys de fer el tonto. Li vaig dir a un. No, home, no. I va ser quan em vaig anar a un mitjà de comunicació d'aquí Tortosa i que, escolta, voldria despedir-me de la gent. I pues, jo, home, vine. Vaig anar allí i vaig donar les gràcies a tota la joventut, a tota la gent que mos havia seguit, perquè hi havia molta gent que mos seguia i els agradava. Gràcies, però que jo havia perdut la il·lusió i la veritat és que me n'anava cap a casa. Sí, com Guardiola. Sí, sí, vaig dir així mateix. Dic, jo la il·lusió l'he perdut. Dic, per tant, la gasolina ja no n'hi ha, me'n vaig cap a casa. I quan surto d'allí, 25.000 pessetes. 25.000. Vaig pagar i em vaig anar. Això colmo. I este mitjà de comunicació, per això estàs, està el coco. Desenganyat. En esta ballant a Jesús, uns crios de 7 o 8 anys i filmaven un satèl·lit, un treballador. I detrás l'amo li diu, ei, això no ho facis. Diu que això no té ganxo. No és així? És o no és? Sí, és. Estava allà. Ojo, eh? Xiquets de 7 o 8 anys i que et diguin, això no té ganxo. Estava filmant. I bé, bueno, doncs nosaltres què fem aquí? Fem el tonto. I me'n vam anar. Això fa mal. Sí, això fa molt de mal. Sí, molt. Sí, sí. Però molt. La cultura popular en general, molt, moltes tot vegades això, té... Tot això ningú sap, només que aquell que ho ha viscut, i a lo millor vosaltres també que ho enteneu una mica, és que vol un sacrifici tremendo. I no d'una persona, eh? De l'entorn familiar. Sí, sí, sí. No, clar, posar-se al davant... I este grupo, este grupo s'ha regit sempre de l'entorn familiar, amics i família, ningú més. No he tingut mai socis, no he tingut mai res i... No, perquè ha requerit molta dedicació. I agraïments, doncs la veritat és que... Agraïments pocs. Pocs, mira, este, per a mi este, agraïments és ja un agraïment... Perquè ara veus, dius, bueno, estic, doncs el que he fet té un serval cultural. Clar. Ha servit de pont. Això és el més important, eh? Perquè això ens ho té que explicar bé. Inventor no... No, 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 però inventor no... Tampoc interessa gaire inventor, eh? És més important el pont que no pas l'inventor. Sí, sí, hem servit de pont. Per això jo, en estos abans passats, en estos iaios i això, doncs tenia un carinyo tremendo. I per això es van fer el festival este dels favors per a fer diners per a pagar. Som-hi? Sí, som-hi, no? Sí. Bé, expliqui'ns, doncs, des de que
es monta el grup Tortosí. Espera, aquí està. Mira. Los 54, sessió femenina. Los 60 i el 61, ensenyar festes de Jesús. El 62, 3 anys, que va ser a on ell em vaig aprendre. Anava pels pobles, als balladors i tot això. L'any 68 vam entrar als Cantaires de l'Ebre, una entitat cultural de coro clavé. Jo, quan m'ho van dir, vaig dir, ostres, aquí hi ha 30 o 40 xics que toc, que canten. Dic, trobaré xics per a ballar. Això era aquí a Tortosa, eh? Aquí a Tortosa. D'on trobar xics per a ballar. Vaig tenir de portar amb un germà, hi ha uns quants amics, i ja vaig tenir de portar-los de fora. Vaig equivocar, però bueno. Vam estar allí 2 anys. I allí vam anar a Villon, vam anar a diversos llocs. Després vam estar en iniciativa i secció femenina. O sigui, portàvem els colors de l'equip que tocava. Pues, concurs de secció femenina, secció femenina. Iniciativa i turisme, iniciativa i turisme, anàvem allí. I després va ser quan l'any 70, cansats d'anar por ahí, vam anar a Tarragona i vam formar grup Tortosí de danses folklòriques, l'any 1970. I va ser quan l'any que vam guanyar el primer premi de Saragossa, quan vam quedar els quarts als concursos d'Espanya de secció femenina, és això del Teatre de la Sarsuela, el primer premi provincial durant 3 o 4 anys a Tarragona, perquè no hi havia res més, quan anàvem nosaltres us arrasàvem. Éreu els únics que ballàveu? Els únics que ballàvem. Danses de l'Ebre, eh? No, no, d'aquí, els únics. Sempre anàvem nosaltres. I llavors estaven ells, els petits, que fora de concurs perquè no hi havia competidors. I un any que van anar, van anar de pressa i corrents a buscar-los una copa per donar-los alguna cosa, perquè per aquí està la foto que es van donar una copa, tots estaven així, en 6 anys. I clar, doncs sí. Llavors hi havia dos grups, els grans i els petits. Sí, portàvem el grup gran, guanyàvem el primer premi, i portàvem al costat els petits, però els petits no tenien oponents, no eren ells tots sols. O sigui que el grup va fer una mica de feia d'escola, no? Sí. També. A mi que no, quan ho vam editar érem 100 persones. Aquí està la foto. Quan l'any 70 van fer... Una escola que, no, que els pares portaven els crios i no pagaven. Ja, ja, ja. No, perquè era... hi havia una senyora que volia cobrar. I mos vam barallar. Bueno, mos vam discutir. Vam continuar sent amics, però volia cobrar tots els balladors que vinguessin. No, dic jo cobrar un cèntim per ensenyar a ballar, no, per dos raons. No vull tindre cap obligació i sé que els diners porten problemes. No. I vam discutir i tal, perquè, clar, vivien, igual vivien 100 persones, té xiquets, edats, que és aquí a la foto del bisbe, que mos va fer la d'això, hi havia 100 i pico persones. I vam continuar no cobrant, mai vam cobrar. I l'any, vam estar l'any 71 al Palau de la Música, a Barcelona, vam estar als carnavals de Viena representant a esta comarca. Vam fer el disc. Aquest disc, eh? Este. Que mos ho vaig juntar. Va col·laborar amb nosaltres durant dos anys, me penso. Este José María Echeverri Ferreres. Sí, qui és? Parli'ns de José María Echeverri. Un enamorat del folclore. Un xic... una bellíssima persona. Músic, eh? Vam ballar en ell, en l'acordeón, va muntar algunes coreografies, alguna mudança, que diem, alguna variant, en l'acordeón, cordobox. Perquè ell d'on és? Què? José María Echeverría, d'on és? D'on és? D'aquí Tortosa. De Tortosa, eh? És dels amos, l'amo de la IFE, dels autocars de la IFE. I és músic, eh? Sí. Perquè quina música portava? És algo més jove que jo. El grup, amb quina música funcionava? En gaita i tambor. Sempre anàveu? Sempre. En gaita i tambor, gaita però ell és acordeonista, no? Gaita i tambor perquè la rondalla mos costava diners. Ja. No podíem anar.
Jo, la meva il·lusió era fer una rondalla, però de categoria, perquè, clar, les rondalles de per aquí... I volia fer una rondalla per a sortir de casa. Però Chavarri, José María Chavarri, ell... Chavarria. És acordeonista. Ell va fer les variants en l'acordeon. I nosaltres vam ballar en l'acordeon. Una fotografia d'estes és en l'acordeon en ell. Després ja... Però normalment ballàveu en gaita, en gaita i tambor. En gaita i tambor. I qui eren els músics vostres? Llavors només hi havia... Qui eren els músics? Qui eren els músics? Els músics hi havia un senyor Güera, que va ser l'iniciador, bueno, l'iniciador, que em va acompanyar quan vam muntar els balls aquí, després de tants anys. El senyor Güera, que és mort, i el senyor Udí també, que és mort. Un gran... Tocava el clarinet a la banda. Era un gran professor. Ara li costava, perquè jo li vaig demanar a este senyor, senyor Udí, traguem el fandango del folclore tortosí, del mestre Moreira. Traguem el fandango. Oh. Senyor Udí, traguem el fandango, home. Al cap d'un any i mig, o dos anys, o menys, era un dia, i diu, Ramon, veig si t'agrada això. Comença a tocar. Amb la gaita, la gaita. Comença a tocar el fandango. Ostres, me vaig quedar al·lucinat. Me vaig enamorar del fandango i després vaig posar fil a l'agulla a veure qui el ballava, el fandango, perquè no es ballava. I vaig aconseguir un d'estes de la rondalla, que també és mort, pobre, i aquí el vaig fer pujar per a que m'expliqués, com ara vostès, coses d'abans. Qui era este? Qui era? Balmanya. Tocava el guitarró. Era un showman. A la rondalla del Canalero. Sí. Anava a la rondalla del Canalero i tocava un guitarró, cantava i ballava tota l'hora. I este sí, sabia com se ballava el fandango? Sí, este se'n recordava com se ballava, més o menys. Però ell no l'havia ballat, l'havia vist. Ell no, ell se'n recordava una mica. Dic, bueno, però com se ballava? Diu, se ballava l'estil de la jota. I va fer dos o tres moviments. I jo els vaig captar. Dic, ostres, dic, però és que això és una meravella. I va ser quan vam treure el fandango d'aquí Tortosa. El fandango de Tortosa, mestre Moreira. Igual feia 150 anys que no es ballava. I tu vas fer una coreografia per al fandango? Sí. Del que vaig veure en ell, vaig senzilleta, perquè era senzilla, i vaig fer el fandango. I ells ho van treure l'any 77 o 80, potser. Sí, ho van treure, fandango. Bueno, de fet, però és una meravella. Musicalment, és una meravella. Jo m'agrada tant només que la jota. Perquè el fandango se ballava improvisant, no? El fandango, sí, com tots. Però es cantava també. El fandango, les xiques, lo cantaven. Les xiques que ballaven, balladores. Les balladores cantaven el fandango. Lo ballaven i el cantaven totes. Però quan? Això quan? Això li va explicar Balmanya. Sí, Balmanya, sí, el guitarró. Que ho havia vist ballar, però això s'havia perdut. La llàstima és que la gravació d'aquest home ho vaig fer en un Super 8, en una filmadora que es deia Super 8, no? Sí, Super 8. I en rodets de 3 minuts, en un rodatge de 3 minuts, hi havia unes peces així que duraven 3 minuts i els tenien tots a una capsa a la Casa Vella, que vivíem abans, vivíem a la Casa Vella, i allí hi havia molta humitat i més se van fer malbé la humitat. A tants anys allí, a la humitat, després quan es van posar en marxa, sortien... Cremat. De la humitat, la llàstima. Perquè aquí el vaig gravar, aquí a la vora del foc, cantant, ballant, fent-li preguntes, me va explicar dels burros i llavors... Expliqui. Què et va explicar? Expliqui-ho. Te'n recordes d'algú que et va explicar llavors? No, bueno, del burro que quan anaven a fora els balladors, que anaven el burro i la sària, i pues quan cantaven les cançons de l'era, tot això que cantaven quan treballaven els matxos, a la volta, i els burros que anaven, quan s'anaven a la muntanya, el burro.
els de per aquí, els pobles, tots se n'anaven a la muntanya amb burros, sí, sí. com feien, i bueno, me contava una cosa, i ell, i se n'anava també com jo, d'un puesto a l'altre, ballava, tocava, ballava i cantava, tot. I este senyor és el que me va ensenyar això, va ser quan ho vaig posar en pràctica, en ells, el fandango. Però mos costava un potosí trobar un gaitero. No n'hi havia gaires. Quants n'hi havia en tot l'Ebre? No, en tot l'Ebre que n'hi podia haver. Sin embargo, ara en trompeses i te surten tres gaiteros. Sí, sí. Però millor, no? Millor. Però en aquesta època, quants n'hi podia haver? Millor. Quants n'hi podia haver en tot l'Ebre, més o menys? Aquí? En tot l'Ebre, dic, eh? Dos, tres només? Només. Una a Santa Bàrbara, este senyor Dí, este Buera, un altre que el vaig forçar jo, perquè quan vam, allò que va agarrar cels, perquè si els alcaldes me felicitaven, va agarrar una mica de cels i volia ensenyar ell també a ballar. Dic, Txec, tu el que has de fer és una escola de gaiteros. O sigui, a més d'ensenyar a tocar, a ballar, obligava també que toquessin. Tu has de fer una escola de gaiteros. No has d'ensenyar a ballar, perquè el pobre pues, no tenia facilitat. I això per ensenyar, per a ballar, vol una certa habilitat, però per a ensenyar vol una habilitat i una mica mental. I paciència. Exacte. I comprendre, saber, i saber traslladar el teu sentiment, i la manera, el sistema de ballar, i tot. I ell doncs, no el tenia. I vostè com ho feia, això? Com ho feia? Expliqui'ns. Okay. Això que acaba de dir, com ho fa? Com ho feia? No, bueno, jo el que els ensenyava era el meu sentir pel ball i després el que vaig arreplegar de tots els balladors, els moviments i tot. Però els dia que traguessin el que senten ells ballant, no copiessin del que faig jo, que els ensenyo, que fessin el que els ensenyo, però que els sortigués de dins. Perquè, clar, quan un comença a ballar, el que fa és igual que una ràdio que l'enxufes, comença a pegar voltes. O una marioneta que l'enxufes i sempre fa el mateix. Claro, quan ve això ja us diuen, no, balleu lo vostre, traeu lo que porteu dins, escolteu la música, traeu-la, lo sentiment que teniu dins, exposeu-los i sobretot rieu. Perquè si vosaltres bon rieu, el públic se'n riurà. I sense donar-se en compte, se'n riurà. Però si es veuen serios, doncs la gent se quedarà seria. I quan vosaltres bon rieu mirant a la balladora, perquè hi havia un contacte mental, sense se miraven, quan voltaven, quan tornaven a buscar-se, això és el que heu de fer. Traure el sentiment de la música, del ball, i després mirar-vos sempre. I riure-vos. Perquè quan vosaltres bon riureu, la gent també se'n riurà. Jo intentava, i llavors van fer, per això aquella xica va dir, has creat l'escola, perquè ho va voler. D'alguna manera el que volíeu era que damunt de l'escenari se fos més vivenciat, no? Que, ja que no... Disfrutessin, no ho fessin com un examen que diuen, això va preguntar, pam, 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 pam. No, disfruteu damunt d'un escenari, que és el que la gent ara disfruta a les places, quan balla, disfruta, veus que no en sap, però disfruta ballant. No era el que tu vas veure quan eres petit, no? Que feia la gent. Això és el que feien ells, que tenien llavors 60 anys ja, els balladors estos. Quan vostè els veia de petit, quan jo vaig, tenia 9 anys... Quan els veia sota l'empostissat. Jo veia ell, aquell home, que no podia aixecar les cames ja, que s'atensava en ella i li diia, ara farem una pitjor. Un dia l'altre que es foti, au, i ballaven un i dale, i després ballava l'altre diferent, i parlaven en la balladora, això. No unes marionetes que després una volta, després de 8 això, no, traeu el sentiment. Però claro, este sentiment només se pot traure pues, després de 10 anys, com a mínim, que ballen. No es pot traure hasta jo diria que després de 10 anys. I quan tenen 20 o 30, llavors ja no cal manejar-te per a sortir el sentiment del ball. Llavors només fas així
I et queden mirant, fan, oh, i no t'has manejat, i quan marques, i dius, ostres, aquell home, que és el que jo li vaig veure en este Maso de Benes, a Camarles. I ballava, bueno, però està molt que va. I aixecava la cama, aixecava la cama. No, no, no. I això no li havia ensenyat ningú. Ho havia anat a aprendre, però li sortia de dins. I això era el que jo volia sempre de la joventut. Que no ho fessin com a marionetes. Trau, tu, trau. I llavors va ser quan va sortir Saleret. Però, clar, has de tindre unes habilitats per arribar a ballar així. I aquí n'hem tingut algun. Ella potser ho ha mamat, ja, i este noi que dic, i ell també, el que passa que el Manso no va voler continuar, no li anava tot això. Ell, el caràcter com jo, que quan venien les hores dels alcaldes felicitar, jo fotia el camp. Hi havia una noia, la Pili, que era ella la que donava la cara a l'alcalde o a tots, en Terramon, i havia marxat. No m'agrada. I el vestuari també vau fer una mica de recerca per a... El vestuari, sí. Com se ficaven els mocadors, com se ficava sí. Pentinat... El vestuari vaig anar aquí baix un any a Camarles, a Cambredó, perquè sempre ens pensàvem que la faixa era negra. I no. La faixa hi havia morades. Jo encara tinc una faixa morada que deu tindre 150 anys. Està ja pobreta. I és la que anàvem a ballar aquí. I em va dir, no, i els mocadors... La que es va portar a Saragossa, sí. Va ser antiga, la van a buscar per aquí i per allà, dones que me'ls deixessin. I els mocadors tampoc no eren sempre negres, eren de color. I aquí no es porten ni a de color, s'ha portat negre. I les mitges també sempre les portaven negres. Dic, no, que les mitges són blanques. Sí, les negres, mitges són blanques. Vaig buscar fotografies de fa 100 i escaig d'anys i les mitges portaven blanques i blaves. I jo la conclusió que vaig traure és que les mitges es portaven negres perquè així no s'ho calia rentar. Les blanques, clar, les portaves un dia i un demà les havies de rentar. Llavors va sortir la mitja negra, però eren blanques. I qui et va ensenyar a ficar el mocador en la carxofa? A posar el mocador? De cap de l'home. El que me'n recordo és de la dona, en ella. Una senyora d'aquí, d'un quilòmetre d'aquí. Una senyora molt elegant i li va ensenyar a ella, perquè a ella li han dit que no era de Tortosa, li han sabut dir. Era de Gandesa, que ho cata sabia. I ella és la que ha ensenyat a tothom a posar els mocadors. I com seria aquesta dona? I a festes de la cinta no anaven curtes fins al genoll i uns escotes de mocadors fins aquí baix. Fins que vam aconseguir fer baixar les faldes fins als tobillos, no vam parar, i ho vam aconseguir. I els mocadors també tancats, perquè va vindre una de Saragossa que manejava el cotarro dels pobilles i va començar a cursar perquè més bonic a la cama i tal, saps? I després al final vam aconseguir això. Però lo tradicional era faldilla llarga. Vam anar a aquesta senyora, aquesta senyora és la que ens va ensenyar millor. I el de cap també. El de cap ja m'ho va ensenyar aquesta dona. La Carme? Sí. La d'Also? Ja m'ho va ensenyar quan tenia 16 anys, el mocador de cap. Com se posava el mocador de cap de l'home. I després m'ho posàvem d'una a l'altra. Perquè antigament el mocador de cap ja se'l traien per a dormir, se'l traien així, com un casquet, i se'l deixaven damunt de la taula, dins un demà de matí, de la mesita, un demà de matí, se'l tornaven a posar. I mugrer, estava mugrent, i clar, de la grasa i tot això, i no calia fer-se perquè és pesat fer-te. És pesat, home, no és complicat. Fàcil, però estàs allí dalt... Ja se ho posaven, clac, ja està. Tu encara te'n recordaries de posar un mocador de cap? Sí, i també el de color vaig saber que el portaven tipus pirata. Era, en vez de nus, que es deia la carxofa,
I en vez de nus, baixava. I era tipus pirata que havia d'or. Se feien un nus, però deixaven una punta pendent a baix. Yeah. O sigui, això no, tampoc no ho feien. No enrotllaven. No enrotllava. Feien el seu pendent. La faixa, les espardenyes també tenien 10 metres o 5 de veta. Després se va cursar la veta. Perquè acabaven més pronte. Claro, a mi el que em sabia mal és que es preguessin totes aquestes coses. L'autenticitat. Que per això vam guanyar el primer premi a Saragossa. Perquè anaven autèntics. Les enagües, el vestit de baix, la falda, tot, que se'n cuidava ella. Per això vam guanyar un tant per cent d'això, un tant per cent de l'autenticitat. I ballaven bé, ja començaven a ballar bé. Però professionalment encara no havien arribat a ballar bé del tot. Va puntuar més el vestuari, el moviment, la coreografia, que tot. Perquè no ens ho pensàvem. Jo un tercer premi, sí, me l'esperava, però un primer premi no. I guanyar un primer premi a un grup de Saragossa, ballant jotes. I a nosaltres ens vam conèixer a Saragossa durant 3 anys. Vam anar representant a Catalunya. Portàvem la bandera. Catalunya, està per aquí. 3 anys seguits. Fins que ens vam visar. Perquè allí feien... perdó. Feien... Cada any, les festes de Saragossa, feien vindre un grup de cada regió. D'Andalusia... I ara també. Eh? Què? Encara continuen. Encara continuen? No sé, no m'hi he fixat. Feien vindre un grup. I nosaltres vam anar 3 anys seguits. No sé a través de qui, però... Ens diuen, heu d'anar a Saragossa. Doncs vale. Ens donen un cartellet. I amb el grup, a part d'anar a Saragossa o on fos, també ballàveu aquí, o sigui, a les festes d'aquí, de Tortosa i de la comarca i de les Terres de l'Ebre, també ballàveu? Aquí tinc un paper que hi ha un ballador que va apuntar totes les actuacions que van fer. Més em vol dir-ho, però anàvem cada setmana ballàvem. Cada setmana, eh? Cada setmana, i després vaig saber per què. Jo feia, home, no, perquè això... Eh? Ara estàs parlant d'abans. Això va de quan se va fundar. Ah, vale. I quan estava als Cantaires, anàvem cada setmana a ballar. Jo feia, no pot ser, home, deixa m'ensenyar bé. Que vull fer un grup ben fet per a sortir de casa. No podem sortir de qualsevol manera rebregant aquesta roba. Hem d'anar a Remolins, a un barri de Tortosa. Bueno, va, a Remolins. Jo agarrava la furgoneta, que llavors ens dedicàvem al porc, i els diumenges de matí portava porcs en una furgoneta. I llavors ho rentava en sabó i lejia, i després portava els balladors. I ens anàvem a Remolins, o a Jesús, o a una altra cosa. I per cert, un dia vaig fer tard i no vaig poder limpiar-ho. I allí es va quedar el serrín, i vaig anar igual, i una xica traia el tapet per la finestra, perquè ara respirava el polvillo del serrín. Traia, i xalava, mira, van xalar. I anàvem cada setmana a puestos cap aquí. Jo dic, no, tu t'agrada encaixar amb els alcaldes, tu t'agrada encaixar amb la gent. Quan te demanen una cosa, digues, vale, ja els ho diré. Vens aquí, entre tots decidim si convé o no convé. Cada setmana al puesto, cada setmana. Cada setmana, però ballaven les danses de Tortosa. Sí, ballàvem al 13 de gener, aquí la propa, a 500 metres d'aquí. Quines danses ballàveu? Estes, capdavall, jota, bolero i punxonet, perquè llavors només fèiem això. Encara que anéssiu a Paüls o encara que anéssiu a Gonfort. Sí, anàvem a Paüls també, però poc a Paüls. Bueno, dic Paüls o Benifallet, on sigui. Per aquí prop. I la jota de Rondalla? La de Rondalla vam tardar uns anys a ballar en el canalero. Perquè com que no tenia rondalla... No, va tindre una alegria. Quan li vaig dir ballaré amb vostè, oh, filleta! I per això dic, cada setmana, i a última hora em vaig enfadar, dic, escolta, no pot ser això. Si cada setmana hem d'anar,
hi havia una persona que se dedicava a l'Ajuntament, s'oferia, ja s'oferia ell mateix, anar. I va ser quan vam trencar, vaig aquí a una carta que els vaig escriure, els cantaris, i vaig dir, mireu, fixem una, mirem els contes com estan, que nosaltres m'ho anem. Allí vaig dir, nosaltres m'ho anem, si hi havia 10 parelles, les que vulguin vindre, que vinguin. Que va ser quan vaig parlar a l'alcalde i mos va donar els baixos del Departament de Cultura. I diu, jo mai de treure el sombrero, el que volguessin. I... Però escolta. I després vaig saber per què anàvem 50 vegades o 40. Per què? I per què? Vaig saber-ho, i és que la Diputació donava subvencions a la entitat. O sigui, nosaltres portàvem el nom de la entitat i cada setmana feien un programa on constava cantaires de l'Ebre Delta. Yeah. I llavors uns cantaires de l'Ebre Delta enviaven a Tarragona. Han fet 50 actuacions. Ells cobraven i vostès ballaven. Jo què he de fer aquí? I després ja com a grup formar, tortosí també grup, seguíeu anant per... El grup tortosí de danses folklòriques. Però també seguíeu fent més o menys el mateix. Però sent grup tortosí de danses folklòriques anàvem en secció femenina, anàvem en iniciativa i turisme, anàvem en qui fos. A concurs, al puesto que sigui. A on poguéssim ballar la gota, jo sempre diria que sí. No em sabia mal. I inclús uns d'iniciativa i turisme, quan van portar el nom d'ells a Saragossa, em pensa. Me va dir, si vosaltres no podeu anar tots sols? Per a què? Dic, no, digue'm, no em sap mal. Vale. Com que era d'iniciativa. I això va durar fins l'any 90... Això va durar fins als 90, em penso. Que ja... Vaig fer el vídeo el vaig fer perquè vaig veure que els balladors anaven desapareixent. Un se casava, l'altre festejava. Això no va durar fins al 90. El vídeo es va fer a l'any 93, se va acabar de fer. Bueno, sí, se va acabar de fer, se va editar a l'any 93, però és que... El vídeo, com se va fer el vídeo? Explica-lo del vídeo. El vídeo aquí ja... Com se va fer, mira, en això. Això que us he ensenyat abans, que això. Sí, però bueno, com va sortir la cert, idea... Que per cert, vam muntar a la fira del parque un estany. I vam dir que tot qui volgués un vídeo, que apuntés el número de telèfon i l'adreça. 3.000 pessetes. I quan vam tindre uns 400 o 500 mil pessetes, o 600, vaig cridar a Bolunya, que era un que es dedicava a fer vídeos, i li vam dir de vindre. I sí, vam tindre la col·laboració de Ramon Miravall, que llavors era... Miravall, sí. Miravall. I de Josep Àngel Òdena, que era un presentador. De la tele, ràdio. I para de comptar, amb dos o tres col·laboracions. I un de l'Hort de la Cocafera, Vicent Lluïsmar. La Generalitat mos va donar 200.000 pessetes a fons perdut. I em penso que es va quedar alguna peça. I perquè ja desapareixia... En aquest vídeo hi ha les danses de Tortosa o hi ha danses de totes les comarques de l'Ebre? No, aquí estan des d'aquí, Tortosa. Capdevall, Bolero, Jota i Punxonet. Fandango, Rondalla... Fandango també està. I Rondalla també. I també està Tivenys. També està Tivenys. La Jota de Tivenys. I la de Paüls. I la de Paüls també, sí. La Jota de Paüls que no va dir. Valls de tota aquesta comarca, sí. Més o menys. Perquè jo veia que això desapareixia, el grup. Ja perdia balladors. Se casaven, festejaven, i jo em començava a cansar. De veure totes aquestes coses que feien, me començava a cansar. Per a què quedes... I va ser quan de pressa i corrents van fer este vídeo. La prova és que l'últim és la Jota de Paüls, que volia anar a Paüls a fer-la. Sin embargo, la van fer aquí al parque perquè ja veia que desapareixia. I vam aconseguir fer el vídeo, vam fer la presentació, vam vindre de Barcelona. Bueno, és que el vídeo ho fèiem en dissabtes i diumenges al matí, sí, en el dia que podíem tots, que no era sempre... Ens va costar un any.
tot en dissabte de matí. I a lo millor estàvem els 20 preparats i faltava el 21, que era un ballador. Clar, no podíem fer res. I este ballador, saps què em deia? És que fa una paella a la nòvia i anem a dinar a la nòvia. Clar, com vaig veure això, vaig dir, això se'n va a pique. Este, la nòvia, doncs no vol, no el deixa, i va ser quan de per ser corres va fer este vídeo. Per a que tots els que volguessin després fer alguna cosa no tinguessin que anar com jo per a aquestes comarques que ho tinguin aquí. Jo, va haver un home que em se va enfadar, per cert, i és mort, de Reus, que em va demanar que venia aquí a demanar-me tot el que havia fet, tot el que havia pres. I vaig veure que era un home que només feia les coses per... Després la firma ho ha fet ell. I li vaig dir, dic, no cal que vingui. D'aquí 3 mesos sortirà un vídeo que ho té tot. Se va enfadar. Què té més? Que li expliqui jo, que no, que ho trobi aquí. Qui era aquest senyor? El Josep Bargalló, potser? Sí. No, saps? No se va enfadar. No. Dic, a mi m'ha costat, això 30 anys. I no em sap mal, perquè si no hi haguessin escriptors, doncs hi ha coses que tampoc també desapareixerien. A mi no em sap mal, com a escriptor, no, a més no el coneixia. I no sé si ho vaig conèixer. Però em va picar un parell de vegades i li vaig dir, dic, m'és igual, dic, no vull que vingui. Dic, si vol, d'aquí 3 mesos està el vídeo aquí i el tindrà. Es va enfadar, tu. Inclús una vegada ho va dir, que estava enfadat, no sé on. El llibre. Sí. Que tu no li vas voler donar. Que no li vas voler donar. No, i si no cal, aquí ho té. Aquí ho té tot. El qui vol fer alguna cosa, ho té tot. Bueno, tot el que hi ha aquí, hi ha molt... Tot el que hi ha aquí, no? I potser vaig ser malament, no ho sé. Potser em vaig equivocar. També és possible, perquè tots tenim un rei al cos. Però, claro... degut a les circumstàncies, a tot el que havia passat i tot això, doncs hasta em sabia mal. No cal ni ser protagonisme ni res. Ja ho he fet. Bé, llavors quan el 90... el que ara va anar a l'Expo Cultura, em diu el Moll de la Fusta, no? El Moll de la Fusta? Sí. Això hauria de ser el 94, ben bé. Sí, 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 va ser quan... Home. I després el grup es desfà... Després del Moll de la Fusta va ser quan vaig pagar les 20.000 pessetes. Vaig anar per explicar-ho al Consell i em van dir que no hi havia diners, i el mateix Consell al cap de 7 dies va donar 3.000 pessetes a 5 nois jovenets per posar-se un cavallet entre mitges cames. I em sembla molt bé. No, sí, sí. Em sembla molt bé. Coses de les institucions. Però jo llavors vaig pensar, dic, bueno, què faig jo aquí? Estava una mica cansat, eh? Fer una hora d'espectacle, portar una dona en tota la roba de les xiques, perquè la dels homes no calia, però la de les xiques s'ha de planxar cada vegada. Les hores que costa això, el que val això, 20 persones, una hora i mitja, al Moll de la Fusta, així de ple. L'agraïment per part de gent que no els coneixia, de la Generalitat, que van vindre després allí, agraït, i que després... No es va ploure? No es van moure d'allí? No, dic, no es va ploure? No es va ploure? No. Perquè jo recordo que va durar una setmana i era el dia del Pilar. Va ploure cada dia excepte un. Era el dia del Pilar. Duria 7 dies. Sí, i d'allí vam anar a 500 metres, que hi havia un bar que feien menús. I després d'esta va ser l'última actuació ja, no? Sí. Esta va ser l'última. I llavors? Perquè ja va ser tant, quan vaig veure que van donar 3.000 pessetes... Ara ja està. S'acabó. Llavors, sense el grup Tortosí... Què passa amb la jota i amb les danses? Va desaparèixer. Com? I després, expliqueu-me. Bueno. Va desaparèixer fins que van néixer ells. Bueno, ells ja havien nascut, eh? Espera. L'aula de música, quan comencem a donar classes a l'aula de música... Bueno, no. Clar, sí. Jo començo a fer classes abans de l'aula de música per al Departament de Cultura de la Generalitat. Se feien uns cursets pels pobles, que primer eren de sardana, però que aquí no va quajar. Ja. Llavors l'Antònia Parés. L'Antònia Parés
me va proposar, bueno, de fet li van te ho van proposar a tu, aquest van proposar d'anar pels pobles a ensenyar i tu vas dir que no. La cosina meva d'Amposta. Vale, i quan era això? La Carme Queralt. La Queralt. La Carme Queralt. Però qui filla d'un cosí prim meu. Ah, sí. Que és d'Amposta, que és tecnòloga, no? Sí, ja la conec, sí, sí. Pues esta noia, que me vaig enterar que era ella, va pujar aquí dalt i vam ser 7 o 8 que volíem fer una recerca. Treballa al Museu de Montsià, Sí. Ella però, és més jove. Però bueno, els cursets de la Generalitat, que l'Antònia, des del Departament de Cultura, per anar pels pobles, d'ensenyar a crios, però això t'ho van oferir a tu? Sí, però jo no. Jo no. Però això ja no. Quan va ser? Quin any va ser això? Jo devia tindre 18 o 19 anys, o 20. L'Antònia és una bellíssima persona. Sí, ja recordo ja. No, perquè anava en cotxe. Ella mos volia... 18. Aquí hi ha una fotografia que està amb la filla d'ella. Ballava, però ballava sempre en ell. La filla d'Antònia. La filla de l'Antònia. Era una xiqueta, l'Anna. Una meravella. La gran. Aquesta és l'Anna i este Ramon. És ell. Està aquí, a les escales, este és d'aquí. Aquestes escales? Sí. És la foto d'ell. És xula, eh? Era molt bona persona. Llavors va ser quan... Primer només anaves aquí. Sí, quan vam començar a fer els cursets de dansa, de jota i danses d'aquí de Tortosa, vam començar aquí a Tortosa i vaig agafar jo, me van oferir, ell va dir que no podia perquè treballava i no podia i m'ho van dir a mi. I jo anava a fer classes i anava pels pobles, a Vítem, a Tactivenys, a Aldover, a Alfara, a Alregués, a Cambredó, a tots aquests pobles de la comarca, a ensenyar a crios petits. No hi havia res. I després va vindre l'aula de música, que va fer que sortiguessin molts gaiteros i molts músics, perquè no hi havia gaiteros. I, bueno, dolçainers aquí no es tocava la... Hi havia molt poca gent que toqués a dolçaina i va ressorgir entre l'aula primer els pobles, els cursets estos, després ja l'aula de música, l'assignatura de dansa i la música. Jo em pensava, jo em pensava que desapareixeria i em sabia molt de mal. Però al cap d'uns anys, va ser quan va sortir ella i va tindre la santa sort o va saber camelar-ho d'aconseguir agarrar músics de Catí, de Benicarló, de Vinaròs, del Pinell, va ser pica aglutinar, i ell també, perquè ell encara que no li ha agradat sempre molt, va ser pica aglutinar 15 o 20 o 30 persones i fer un grup. I van fer uns festivals, però de pel·lícula, ballant bé, però tocant bé, tocant mai en la vida. Jo sempre ho dia, aquí a Tortosa no ho veuran mai això. Aprofiteu-vos, i crec que no ho veuran mai. Primer el nostre, però després el d'ells és corregit i augmentat. Perquè sí, músics, tots professionals de la música. Tots professionals. Hi ha una persona que també li ha agradat molt, que per cert va ser els anys de joventut de secció femenina, i després va continuar treballant als departaments de cultura de la Generalitat. I que ara està jubilada i és més gran que jo. I quan van fer ells un festival, me va saber, no escriure, però va fer una ressenya a un puesto i em va dir que podia estar més que content perquè havia sembrat bona llavor. Clar. I com havia sembrat bona llavor, sortien bones plantes. Que va ser com va veure el festival aquell que van ballar moltes... Hi havia gent, el Felip Pedrell, hi havia 7, 8 o 10 músics, però allò era, bueno, a mi em caia la bava. O sigui, allò ja em va donar tot el premi que podia fer, més que em pogués endonar, perquè el que et donen és el mateix avui que ahir. Però veure això, i més que siguin tots fills, i damunt d'un escenari, veure actuar, i veure de com ballaven, perquè ballaven de categoria, i la gent no deixava de reconèixer. Però autoritats, agarra't. Autoritats. No acabaríem mai. No ens hem de preocupar de les autoritats. No acabaríem mai. I em sembla bé, perquè crec que no és... No... Tenen altres problemes més importants
dels nostres. Bueno, això l'important és que el que va aprendre vostè ha pogut ha pogut fer el pont cap a la seva filla i cap a, i cap als altres que ara ho fan. I ara, i ara es balla a Tortosa del carrer, a la Jota. Sempre penso que el que està de cultura, el regidor de cultura, pues deu emparar tots per un igual. Hauria, sí, sí. Creen cels. Això ha creat molts de cels. Perquè se veu que jo sempre he dit que si agarres la cultura i tu el que saps i dones tot, apoies a la cultura, a la tradició i poses el teu granet d'arena, és molt important. Però quan veig una persona que de la cultura, de la tradició, i vol xupar, i vol traure, així. Persones que s'han dedicat a això per aconseguir a tres metres. N'ha hagut de gent. I ara, però, gràcies a Déu, pues, se balla al carrer. Això és un important, no? Que s'hagi pogut transmetre. Eh? Sí, això ha servit per a que ara se balli al carrer. S'ha perdut l'escenari, però bueno, és igual. Però vostè ara, com veu la cultura popular, ara, les Terres de l'Ebre, ara, en funció com la veia quan vostè era jove o petit? No sé si per la gent jove que hi ha, la veig molt moguda. Hi ha molt d'ambient. És diferent. Perquè només veus, a tal lloc fan escola de jota, tothom ensenya, és que no ho entenc, tothom ensenya a ballar a jota. A tal lloc i no va ningú. Però hi han posat el nom d'ells que ensenyen a ballar a jotes. Uau, doncs ja està bé. Molts anys atrás. Ara és diferent. De fa 3 o 4 anys jo ho veig diferent. Ja veig, no perquè ell ensenyi, perquè veig que també per Amposta també hi ha moviment. Veig que per Paüls hi ha moviment. O per Xerta hi ha moviment. Ja veus noies de l'edat d'ella i tot això que ensenyen, que ballen, més bé o més malament, però veus que hi ha moviment. I quan l'altre dia vaig anar a l'escola que vam fer, el taller, doncs vaig veure gent de 60 anys, de 50, de 40, de 30, de 20, de 15, i hi ha una dona que no sap ballar i es va aixecar i va ballar amb mi. I jo quan me n'anava em vaig posar a ballar i ella em va posar a ballar amb mi. No, perquè això és bonic. Ballar amb vostè és fàcil, no? No, bueno, ella pobra, més contenta que un ocho. Me va besar i tot, dic, ah, us ballaré tot el dia. Més bé, però que abans això no existia. Abans només estava això, però ara és diferent. Jo penso que tot té cap dins, tot. Més o menys, no sé si ens deixem alguna cosa bàsica, ja hem parlat gairebé de tot. Bueno, no sé. L'ordre com no... Hi ha alguna cosa més que puguem... No m'he fixat mai. Ara, potser més dies m'ho haguera estudiat, el guió. No, això és una cosa que això no s'ha dit, ha anat sortint, tot, del disc, dius, que parlem del disc, el disc aquest, no, el disc, sí, no, clar, aquest disc és un disc històric, eh? El disc va passar mateix que en el vídeo, musicalment. Vam tindre amb este José María Echevarría, que era campió d'Espanya d'acordeons, i va fer unes variants de la jota, i vam anar a la Ribera, que a la Ribera hi havia una rondalla o una banda de música que en sabien molt. La Ribera és el Delta. La Cava. Aquí abans, al Delta de l'Ebre, se li dia la Ribera. La Ribera. A la Cava. A la Cava. Que havia este cantador... Perot era un cantador, un versador. Un versador, que va fer una dedicatòria a Perot. Un versador de fa 150 anys. I este versador li diuen Francisco Balaguer, Boca de Bou. Boca de Bou. I era un cantador de categoria. I vam anar allà a Sant Jaume perquè ens ensenyessin musicalment. No a ballar, perquè no n'hi havia de balladors. I la banda, este home, el que tocava el clarinet,
penso que ho tenim gravat, que això és... tinc gravat de llavors més variants. I este Echevarría va acoplar en l'acordeón i va muntar unes variants que nosaltres les vam ballar. Jo personalment vaig ajudar i vam ballar també. Vam inaugurar el parque, la Gran Jota de Moreira, que era una recopilació de totes les variants de la comarca, i jo també les mudances de tota la comarca. És molt diferent la jota del Baix Ebre de la de Terra Alta o la de Montsià? De Montsià, de tot per aquí baix. No, però és molt diferent o és no, bàsicament el mateix? No, sí. Sí. I tothom... És semblant. Tothom més o menys ballava igual. Més o menys. A un amb més gràcia, l'altre amb menys gràcia, però tothom més o menys ballava igual. Però eren pocs els que ballaven. No era com ara, que hi ha molts que ballen. N'hi ha més ara ballant joventut i gent gran que no llavors. Llavors ballaven doncs 10 o 12 parelles en tota la comarca. En cada comarca? Sí, sí, cada lugar. En cada comarca. No ballava. I este van fer el disc, en lo Canalero, la rondalla, i vam estar molt de temps als quatre camins, anant també a buscar a la gent en la furgoneta, i ell tocant l'acordeón, i bueno, va ser ell. El que passa és que ell, claro, necessitava un patrocinador, i el grup va pagar, vam anar al Banc Popular, vam firmar tres, vam treure diners i vam fer el disc. Sense subvenció. Este sense subvenció. Sí. Totes les coses importants són sense subvenció. El vídeo, sí. El vídeo, com estava, val a dir-ho, la... Antònia. L'Antònia Parés. Ella va ser la que es va manejar i va aconseguir 200.000 pessetes de la Generalitat. Que Ramon Mirvall se volia portar una mica el premi de fer el vídeo, que era un secret, el vídeo com si hagués fet ell i Bologna, i la Generalitat. I jo li vaig contestar, per aquí està, al Baix Ebre, que tampoc no m'agrada escriure, però clar, no podia, uns plors, ella, me penso, o no sé qui, com va llegir això. I li vaig dir que no. El vídeo va néixer perquè jo havia de desaparèixer. I la gent havia de trobar alguna cosa. No havia de tornar a començar com jo, 30 anys. I per això vam fer el vídeo. I mos va costar 800.000 pessetes o un milió. En Bologna. I Bologna va cobrar el que va costar. Ara, normal, ho va fer més carinyo, potser va cobrar menys del que valia, això és normal, potser. Però no, no, el secret no n'hi havia cap. El secret del vídeo va ser deixar una constància perquè el dia demà no calgui treballar molts anys. Ja està la feina feta. Bueno, faig finalment una pregunta trampa dolenta. Dolenta. A veure què ens diu. Ara li farà una pregunta trampa, dolenta. La jota de l'Ebre i la jota aragonesa, la jota valenciana, és el mateix, tot això? Com ho veu vostè? Sí, sí. És el mateix perquè la de Saragossa fa més anys que va haver gent que s'hi va dedicar de ple. Aquí hi havia poca gent. Jo dic la jota a Saragossa, la de carrer, la de carrer. Sí. La jota, allà, tal com se balla ara a Saragossa, no es ballava abans. Ara és una virgueria. Ara és professional. Ara és un ballet, allò. Allò està massa i tot. No, o sigui, s'ha perdut l'autenticitat de la jota a Saragossa. La ballen, però bueno, és que veus allò i allò et costa, només ho fan 5. En tota Saragossa, o 10 en tota Saragossa. Aquí això no s'ha creat, no s'ha fet. Nosaltres ho vam fer. Aquí hi ha algun ballador o alguna parella que te'ls quedes mirant i cau la bava. Dius, ostres, tampoc no ballaven així els balladors abans. Ballaven més de rutina, no s'hi dedicaven. Ballaven una mica així, saps? Nosaltres hem fet més una coreografia més fina, més elegant.
més no tirada al ballet, però la figura de la persona damunt de l'escenari ha sigut sempre més, molt més vistosa, més alegre. Ara l'autenticitat la trobaràs en terra. Això. L'autenticitat del sentiment de ballar a la jota trobaràs en terra. I allà dalt van ser més pioneros a Saragossa. I a València també. A tots aquests puestos, a tots. Sin embargo, hem anat a Huelva, a Múrcia, i allà toquen el mateix que aquí. Com pot ser això? Les mateixes variants a Múrcia que aquí. Home, un dia va baixar davant de nosaltres una de Saragossa aquí, perquè aquí a les festes de la Cinta també encara fan un dia folclòric. Baixa, que no se n'entera ningú, un grup de Vall de Robles o de Saragossa, a la tarda de 5 a 6 fan les jotes, iau, perquè no es critiquen, perquè no es diguen res, no es faci jo. Però bueno, és igual, ho fan. I va qui va, i la gent. I una vegada vam anar a nosaltres, però la veritat és que no m'hi agrada anar. I estàvem detrás de la capitana, i quan vam ballar ells, se li ocorris dir, esta jota és nostra. Claro, la música, la variant, era la mateixa que a Saragossa, però va dir, esta jota és nostra. Jo no li vaig dir res. Què vol dir la jota? És de vostès. I la jota és de tots. No és de vostès, esta jota. Ara, que vostès allà dalt també la toquen. Vale, però esta jota és nostra. I aquesta cosa d'improvisar, per exemple, això ho fan? Es fa fora de les Terres de l'Ebre? Es fa d'improvisar les mudances? Això ho feia el ballador. Però fora d'aquí, ho fa? Es fa també? No, no. O és una cosa més d'aquest territori? A Saragossa ballen la jota, canten i ballen, i prou. Aquí està ben mitja hora o tres quarts ballant. Per això, la diferència és dels braços caiguts. Perquè no podien estar tot el rato, com he dit abans. La diferència de l'Aragó. A l'Aragó comencen així i acaben així. I dura 2 minuts. De fet aquí, es veu que és aquí, en aquesta zona d'aquí, és com una mica una cosa, una raresa, el fet de que els passos de ball, o sigui, la improvisació de ball se fa quan toca la música, no quan canta el cantador. Al nord del País Valencià es fa al revés, o sigui, es fa quan s'improvisa, els passos s'improvisen quan se canta, però sempre es canten cançons que ja se coneixen, no? Són cançons que ja conegudes, que la gent pot cantar. Però aquí, el fet de que el cantador improvisés, s'inventés una cançó cada vegada, i que a més era important perquè dia coses molt potents, va poder fer, no?, que la gent, una mica lligant en el que deia ella, que el descansaven, però també l'atenció del públic, com que hi havia molt de públic, l'atenció del públic estava al cantador i l'atenció del públic estava al ballador quan tocava la música. És com que repartien el protagonisme. Clar. I potser, no sé, això és una cosa que nosaltres a vegades hem parlat, no? Potser aquesta diferència d'esta zona d'aquí podia ser per això. Perquè, clar, aquí els cantadors improvisaven. Aquí sí, els cantadors eren... Sí, el cantador o versador improvisava. A lo millor estava mig minut, un minut, abans no tenia la cançó feta. La música no parava. I els balladors no paraven. Anaven repetint la mateixa mudança. I quan el cantador ja tenia la cançó feta, no feia així, com alguns tallaven. Fora! I la música parava. No. El cantador cantava en la segona estrofa, no és així, segon? Mm. I després la tornava a repetir. I en la segona estrofa cantava, la música parava. I en això se li diu entrar xafant. Sí. Esta noche yo te cante, eh? Llavors, pum, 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 la música parava. I és quan començava llavors el cantador. Això també s'havia perdut. Jo, en este que canta, Pere, has de cantar així. No, no has d'esperar que la música acabi per entrar tu. No. Ets tu, quan tens la cançó feta, llavors cantes en aquella frase. I quan la música sent aquella frase, ja para. Només van les guitarres. I llavors torna a repetir la segona frase.
la fa dos vegades. I aquí va haver el costum de que el cantador, quan la tenia, fora! I bum! Parava la música enseguida. I s'han acostumbrat així. Però veus que este Joseret li costa. A l'únic cantador que hi ha, l'únic dels antics. L'únic dels antics. L'únic dels antics. Sí, és de l'edat meva. Pues també fora. No. I claro, a mesura que passen els anys, se va perdent. Són detallets petits, este, però és molt important. I este Pere se va quedar de l'edat quan li vaig dir, la cançó és així, i jo no soc cantador, així un ballador, però jo sentia llavors que el cantador, en este d'Amposta que va morir, la segona frase la dia. El teixidor. El teixidor. Esta noche yo te canto. I bum, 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 parava. I llavors començava, subiendo yo de San Jaime, esta noche yo te canto. La repetia, igual que el fandango. El fandango, pues, la que donen al regués, la que donen al regués. La despedida te doy, l'Hades, la despedida te doy. Quan te diuen que se'n van, quan te diuen que se'n van. Se queden un ratet més, se queden un ratet més. Este és el fandango, que és diferent de la jota. Però clar, repeteixen les dues primeres paraules de la cançó i les cantaven les balladores. I allà ballant es cantaven elles. I canten encara o no? El fandango, les balladores. Ara és... Això no s'ha fet. Això no s'ha fet. No. No s'ha fet. El fandango no està aquí. No han fet això. El fandango encara no sabia. No ho havia... Quan van fer el vídeo, no s'havia tret. De tot el que ha explicat, això era una cosa que jo no sabia. Ha sortit ara de la memòria. El què? Això de que ho cantaven les balladores, jo no ho sabia, el fandango. Que no te'n recordes. El què? Que ets petita. Probablement. De què no se'n recordes? Del que el fandango ho cantaven les balladores. Sí. Però bueno... No cantaven les mateixes balladores. I què va passar en el canalero quan li vau dir de ballar bé? O què? Que el canalero quan li vau dir... Bueno, aquí en la rondalla de quan estos... No ballava ningú. Quan li vaig dir un dia que ballaríem, perquè clar, jo a través de tota aquesta gent, de Camarles, de Maso de Penes, de Cames Seques, de Roquetes i tot això, els moviments eren de rondalla, perquè ells tots ballaven en rondalla. I va ser quan vaig anar un dia allà al senyor Pepe, el canalero, i dic, senyor Pepe, avui ballarem amb vostè. I també me'n recordo d'una cosa, ai, fillet, que content estic! I se'n va directe al jefe, al del clarinet, diu, cinc músiques i despedida. I on vaig quedar? Què vol dir músiques? Sabeu què? Ell hi havia músiques, a les variants que feien, cinc, i despedida. I aquell ja sabia que la quinta havia de fer la despedida. Avui què? Ramonet, avui què? Dic, avui doncs, ne farem tres i la despedida. Hilario, que també és mort. Tres i la despedida, tres músiques. I hi ha tres músiques. Però vale, ja està. Se va fer este pas, no?, de la improvisació, de quan ell era petit, que els cantadors cantaven quan els venia se va fer un canvi aquí, perquè clar, jo també me'n recordo d'això. Quants ne farem avui? Quantes ne fem? Quatre despedides, cinc despedides, ja pactades amb el cantador, perquè així tu ja coreografiaves. Doncs la primera farem esta variació, la segona farem esta altra. I d'alguna manera, al ballar-ho en grup, ja tots ballaven la mateixa variació al mateix temps i es va perdre això de que cada parella feia el que volia. Perquè ja no era una cosa de carrer viscuda, no? Yeah. I ara s'està fent una altra vegada este pas, com el que s'està tancant el cercle, i la idea és tornar a aconseguir que la gent balli improvisant. A la seva manera, improvisant.
perquè si tu fiques damunt de l'escenari ho estàs fent perquè la gent disfruta i perquè sigui atractiu. Clar. I que tingui un ritme i que tingui un... i que passin coses i tal. Però quan ho estàs fent, balles per a tu, com balles al carrer, no? Balles per a disfrutar tu. I el canalero havia cantat i havia tocat per a la gent? Eh? Havia cantat el canalero per a gent que ballava? El canalero què? Quan nosaltres li vau dir, sí, va que toque que ballarem. El canalero sí, havia viscut això. Ella havia tocat... Sí, el canalero havia viscut... Quan estos abuelos... El canalero... Aquí vam estar... Igual, sí, perquè ara tindria ben bé 100 anys el canalero. 30 o 40 anys, sí, que en rondalla no es ballava. De quan van desaparèixer. Però ell sí que havia tocat i cantat quan... Bueno, quan vostè els veia... Els últims balladors, quan els abuelos... Quan els abuelos, exacte. Quan els abuelos van desaparèixer, se va acabar la rondalla. La rondalla. Però el canalero, el canalero encara havia tocat amb aquesta última gent, sí, sí, eh? Encara sí, havia, sí, cantat. Sí, sí, el canalero, tots estos que concursaven, de Maso de Penes, Cabeseques, tot això, el canalero havia tocat. Actuava. El teixidor, Boca de Bou, este d'allà baix, este va morir més pront, més vell. I... Però després ja no... Després ja no. Ja va desaparèixer. Anava a la rondalla pels pobles. Sí, ja recordo. Anava pels, sí, pobles i tal. I a festes de la cinta també actuava. Però balladors en ell, no. I aquell dia li vaig dir jo, però aquí Tortosa es va estar, doncs no ho sé, 30 o 40 anys. Sense balladors en ell. I va tenir una alegria quan li vaig dir que ballaríem en ell. Quantes? De 4, o 8, o 7. I sí, sí, 7 músiques. I despedida, me va fer gràcia. Me va fer gràcia perquè no ho sabia. Entre ells, serien músiques. Músiques. Ell tenia frases per a tot. Era un personatge, era un home que diries, mira, en aquella riu en Pepita, en aquell José, i es va casar en Josep. Pam. Cantava Pepita, Josep i l'altre, en no res. En no res. I punt, la batalla aquesta va estar molts anys, molts anys, molts, molts. Bueno, no sé, jo, si... Sí. Ja ho podem deixar perquè se'ns ha acabat, se'ns farà l'hora de dinar. Si s'ha quedat l'últim temps... No sé, si s'ha quedat alguna cosa, doncs... De la pauta... Aquí tenen tots vostès, totes les fotografies a disposició. Que segur que n'he deixat la meitat. Ja, segur, això està clar, eh? Feu un...